El millor del màster és tot el que s'aprèn i la manera com està enfocat a nivell pràctic, a més del bon rotllo que hi ha amb els companys i amb els professors. Em dic Marta Quintana i estic estudiant el màster en Enginyeria de Sistemes Automàtics i Electrònica Industrial. Els estudiants d'aquest màster adquireixen coneixements i habilitats, tant teòriques com pràctiques, que ajuden al disseny i a la implementació de sistemes electrònics i automàtics, a més també de l'automatització i la robotització de processos i en la comunicació tant en xarxes cablejades com sense fils. El que més m'atrau del sector és precisament el que em va portar a estudiar aquest màster, que era el tema relacionat amb l'automatització, però també és veritat que una vegada estant aquí he vist que hi ha altres temes que també em criden molt l'atenció, com ara, per exemple, la robotització, la programació, les xarxes, comunicacions de xarxes. Pues en un futur no sé exactament en quin àmbit vull especialitzar-me, però gràcies al màster he pogut augmentar molt el ventall de possibilitats. La millor lliçó que he après és treballar amb gent que té idees diferents a les meves, ja que aquí ens ajuntem estudiants que procedim de diferents carreres i així tots aprenem de tots.